El tercero es mejor. El de los chicos. Hola. Hola, hola. Bueno, buen día a todos. Buenos días a todas y a todos. A ver, me agradaría sobre todo primero recordar dos cosas que las tres son importantes. La primera es que la plataforma Centros por la Hipoteca ha estado una plataforma siempre totalmente pacífica. Tan pacífica que el tiempo de una paciencia infinita amb la violencia inhumana, intolerable, de entidades financieras como Catalunya Caixa, que están arruinando la vida de miles y miles de personas, que están estafando, engañando, desnonando, reclamando deudas ilegítimas y a sobre a las personas que de bona fe van a las oficinas de Catalunya Caixa a intentar buscar solución, a sobre les segueixen enganyant, els donen llargues, les humilien i les maltracen. Davant d'això, ja fa temps que nosaltres estem buscant solucions. La plataforma sempre ha buscat per la via pacífica i per buscar solucions. Hem anat a parlar amb totes les oficines de la Catalunya Caixa. Hem anat a parlar amb els serveis jurídics d'aquesta casa, en aquesta mateixa edifici. Ens hem reunit ja en dues ocasions amb la Secretaria del Prat de Catalunya Caixa, la darrera vegada la setmana passada. Nosaltres, per totes les vies, hem arribat a fer les demandes que són de mínims i que són la dació en pagament per la gent que no pot pagar la hipoteca i que s'aturin desnonament i que les persones es puguin quedar en lloguer social a l'habitatge. Són demandes de mínims, no de màxims, de mínims. Són de decència, de sentit comú. I més, amb una entitat com Catalunya Caixa, que ara mateix està intervinguda amb els nostres diners. Amb diners no estem entrant en cap recinte privat. Aquest edifici és nostre, està nacionalitzat i, per tant, és del poble. El que no pot ser és que l'entitat financera que està intervinguda amb diners públics, amb diners nostres, sigui de les que pitjor està tractant a la gent afectada, de les que més està desnonant, de les que més està executant i de les que menys solucions es dona. Això és completament inacceptable. I si l'Estat no intervé per protegir les persones que ho necessiten, ha d'intervenir la població, que és el que estem fent avui aquí nosaltres. Després, nosaltres, com deia, estem aquí per buscar solucions. Les hem fet arribar les nostres propostes de mínims a l'entitat financera per totes les vies possibles. Però el seu menyspreu insistent, de fet, l'última reunió que vam tenir amb la central va ser la setmana passada, on encara
fantasia. Estem aquí amb voluntat de negociar. El que necessitem és que hi hagi un interlocutor amb capacitat per negociar, perquè fins ara tota la gent que ens ha donat de serveis jurídics, de recuperacions, es passa de pilota els uns i els altres, es curren el bulto i no hi ha manera. O sigui que fins que no tinguem aquí el president de l'entitat, que entenem que ell sí que tindrà capacitat de decisió, nosaltres no marxem, però no marxem perquè tenim voluntat de negociar. Però, sisplau, a tota la gent que ens està veient, que treballa aquí a l'entitat, els hi volem dir. No tenim res contra la gent que esteu treballant aquí. De veritat que us ho diem. No. Y que siguen una discusión con la acción de la iniciativa de la